Vol a Menorca. Des de principi de setmana s'han donat dos positius per contagi de SARS-CoV-2 a Silla i s'han produït dues altes metges. La situació d'avui dimecres en respecte al dia d'ahir és exactament la mateixa. L'Ajuntament de Mos se suma a la Setmana Europea de la Mobilitat, una iniciativa dirigida a sensibilitzar responsables polítics i ciutadania sobre les conseqüències negatives que comporta l'ús irracional dels vehicles a ciutat. Dia 17 de setembre, a les 20:30 hores, es projectarà al Claustre del Carme el documental sobre Ruedas, el sueño de l'automòbil. El dia d'avui tindrà lloc a la sala d'actes de l'Ajuntament la ponència La nova era de la mobilitat, a càrrec d'Àlex Santos, gerent de sector públic, mobilitat i mitjans de l'empresa Artan. Dia 22 de setembre se celebrarà el Dia Internacional Sense Cotxes, jornada durant la qual es limitarà l'accés de vehicles a la plaça Bastió i la plaça Conquesta, entre les 11 hores i les 14 hores. Els vehicles de transport hi podran accedir durant l'horari habitual, tot extremant les precaucions. Fins al 16 d'octubre es podrà visitar l'exposició Terres Llunyanes, al Claustre del Carme, una mostra d'obres d'art que tenen un alt nivell de qualitat. L'objectiu és donar visibilitat a través de l'art d'altres realitats que es viuen en el mateix planeta i que necessiten l'acció solidària de les persones. En resposta a les reiterades demandes de l'Associació de Veïns de Dalt Sant Joan, l'Ajuntament de Mo ha iniciat les actuacions prèvies a la reforma integral del carrer Fornells. Durant la primera part d'aquesta actuació no es tallarà el trànsit habitual i només es procedirà a retirar els vehicles aparcats en aquest carrer. Una vegada la reforma estigui més avançada, el trànsit es limitaran els veïns de la zona. S'obre compte amb un pressupost de 389.527 euros i tindrà un període d'execució de 5 mesos aproximadament. La Barca Menorca no podia començar millor la temporada esportiva. El primer repte a afrontar és la Supercopa d'Espanya. Igual que ha passat en tots els aspectes socials, les mesures sanitàries han entrat també als camps esportius formant part de l'entorn que envolta la competició. A la Barca Menorca saben molt bé que l'entorn influeix sobre el resultat i ho tenen molt present. Demanam al seu primer entrenador, Pep Llorenç, com estan els ànims per començar la temporada. Comencem amb un títol en joc com a primer partit oficial, fa que la pretemporada per nosaltres sigui especial i diferent. No? Sobre els nous fitxatges? En quant a que ells cerquen un creixement esportiu, personal, físic, no tan sols esportiu, i que nosaltres creiem que ens hi podem oferir. Quin canvi es porta a la nova situació? I a part, hi ha una part que com a equip te diria que també volem assumir de responsabilitat, no? Fora de qualsevol norma que se mos plantegi, que és de responsabilitat social, perquè si volem ser un equip exemple dins la pista, també volem ser exemple de fora de la pista i també volem aquesta responsabilitat. Tots sabem que en qualsevol moment mos pot afectar, però sens dubte que tindrem la responsabilitat perquè l'influència sigui la menor possible, no? Com influirà la limitació de l'aforament? En altres, en 300 persones realment és poc, per lo que estem acostumats. Vull dir, no és que ompliguéssim el pavelló amb 1.500 persones cada partit, però mig aforament sí que ho teníem. Teníem més de 700, 800 persones, els arribàvem a tenir, no? Bueno, baixarem a 300, evidentment el club donarà prioritat en els socis, en els que ja han estat socis aquestes temporades i renovin el seu abonament per venir, vull dir, que sempre tindran prioritat. I amb això viurem, vull dir, fins que les coses millorin. Queden dues setmanes i tres dies per al gran repte de la Barca Menorca, que l'enfrontarà el Club Vòlei Saire. La feina s'està fent en cura dels detalls i l'equip transmet molt bones vibracions. Hola Menorca, estem immersos en aquests darrers dies d'estiu. Recordeu que la setmana que ve entrarem a la tardor i la veritat és que estem despedint l'estiu amb dies espectaculars, amb sol, amb temperatures altes, agradables, en cap cas estem passant dels 30 a 31 graus, és a dir, temperatures molt agradables, aquell típic temps que firmaríem tots per tenir tot l'any, és a dir, un temps agradable. A més, recordeu que la temperatura de l'aigua de la mà segueix estant seguint alta, és a dir, que la mà està espectacular, Menorca està espectacular, disfruta-ho-la. I la previsió per dijous i divendres és que pràcticament podríem fer un pack de dos dies, perquè serà en principi calcada. Mirau, tant dijous com divendres s'espera a Menorca un dia on els nigulats podrien guanyar presència,
però això no vol dir que tingui que caure precipitació, sinó que farà sol, però més bé ressol, amb molts anigulats alts i mitjos, en colca boirina matinera, amb humitat alta, i això vol dir xafogor, vol dir calor. Mirau, tant a ponent com a llevant, a tota silla s'espera una màxima que rodarà damunt dels 30 graus per demà dijous i una mínima de 20. I per divendres una màxima de 30 i una mínima de 21, és a dir, que ja veus que els dos dies en quant a temperatura seran calcats. I els vents, demà fluixos variables, però sempre més bé de component est, i divendres ja podríem bufar un poquet més, no gaire, i sempre també d'est. Est, ja sabeu, humit, amb aquesta presència de nigulats, dies de final d'estiu. Disfruta-ho-los, el cap de setmana ja en xerrarem, però pinta que també serà bo i que serà càlid, perquè podria ser que la setmana que ve, entrant-se tardor, amb ella arribi un canvi de temps. Falta molt, ja ho anarem xerrant. Moltes gràcies a tots i molta força.